donarem els premis del 5è concurs de microrelats de terror. Enguany, com els altres, la participació ha estat molt nombrosa, 140 relats en total, procedents de 7 escoles de primària i 8 escoles d'instituts de secundària i de cicles formatius de les nostres comarques. Com que volem agrair sobretot la participació i la qualitat dels relats, que ens ha fet una mica difícil la tria dels relats guanyadors. Com que tenim molts de premis, anem a començar amb la categoria de primària. Els relats en llengua catalana ha estat premiada Bàrbara Ferrer Cugat, que no ha pogut venir de l'Aldea, l'Escola Maria García Cabanes, i ja li farem enviar a Rimaldo l'obsequi. El següent premiat és Maria José Segura Pérez, amb el relat En Lluís, la Victòria i les Tres Portes, de l'Escola Jaume I de la Sénia, que em sembla que tampoc ha pogut venir. La menció especial és per a Marc Muriel Estrada, de 6è de primària, de l'Escola de Vítem, Ser, Riu Avall, que em sembla que sí que està. Marc Muriel, el cas del nen vampir, tampoc? Bueno. En llengua castellana tenim El traje en púrpura, de Cinta Vega Tomàs, de 6è de primària, de l'Escola Mestre Marcelí Domingo de Roquetes. També de la Sénia, en castellà, tenim Happy Halloween, de Adai Alepuz Fora, que suposo que tampoc ha baixat. Adai Alepuz, va, ja li farem arribar. I acabem així els relats de categoria de primària. En categoria de secundària tenim en llengua catalana la Deep Whip d'Eric Matamoros, de quart d'ESO de l'Institut Ramon Berenguer Quart d'Amposta, que ens ha dit que no podia assistir, que tenia altres actes. Però em sembla que sí que està Joan Centenac Notge, de tercer d'ESO de l'Institut de Deltebre, amb el seu relat El missatge sonor. En llengua catalana tenim una menció especial per al Misteri de les golfes, de Marina Colomer Roig, de tercer d'ESO d'aquí de l'Institut Cristòfor Despuig. També en català, per acabar secundària, El monstre, de Marina Jaime Ariño, de quart d'ESO, de l'Institut Escola Daniel Mangraner de Jesús. En llengua castellana, de secundària, tenim Mis sueños, de Júlia Curto i Gilabert, de primer d'ESO, de l'Institut de Deltebre. La següent premiada no ens ha confirmat l'assistència. El conte s'ha anomenat 13, d'Amàlia Fosc, de segon d'ESO de l'Institut Les Planes de Santa Bàrbara. No ens ha dit si vindria. Sí que tenim, em sembla, Míriam Cano, amb el seu relat Requiem Escarlata, ha guanyat l'altre premi en llengua castellana de l'Institut Sol de Riu d'Alcanar. Enhorabona. I per acabar, en la categoria de... No, per acabar en llengua
control de Sara Ortiga Sánchez, de tercer d'ESO, de l'Institut Cristòfol d'Esplucs. Per acabar secundària tenim un relat guanyador en llengua anglesa. És de Pau Fabregat, de tercer d'ESO, de l'Institut Joaquim Bau. Per últim, la categoria batxillerat i cicles formatius tenim premiats en llengua castellana. Va, que acabem un momentet. Vale. Silenci, per favor. Bé, llengua castellana, Realitat, d'Àngela Cartil, segon de batxillerat de l'Institut Cristòfol d'Esplucs i guanyadora, Àngela. L'altra guanyadora és Marta Santo Tomàs amb el seu relat Despertar, de segon de batxillerat, de l'Institut Joaquim Bau de Tortosa. Ens queden finalment dos relats en llengua anglesa. Tots dos han estat guanyats per alumnes del primer de batxillerat de l'Institut Joaquim Bau de Tortosa. Un dels premis és per a Jessica Guerta, que va dir que no podria assistir, però està el seu professor, el director de l'Institut, Dainic D. I el director de l'Institut també. I finalitzem també de l'Institut Joaquim Bau amb Cinta Gascon, guanyadora també d'un relat en llengua anglesa. Cinta no està, però que vingui sa mare, per favor. Ja que estem posats, que m'ho ve, no?